Contem històries de dones d'ací. Sí. Un llibre escrit per Rosa Roig i il·lustrat per Manola Roig de vincle editorial. Contingut adaptat per a la Setmana de la Igualtat de l'Ajuntament de Benifaió, Margarida Borràs, segle XV. El risc de ser lliure. Això diuen que era una xiqueta que es deia Miquel filla d'un notari de Mallorca, se sentia margarida i a València vingué a vestir-se i viure com una dona. Moltes i bones cases l'acolliren i va ser feliç. Miquel, en abandonar la casa familiar en Mallorca, havia decidit ser lliure, ser qui sempre havia sentit que era. Contra tot, contra tots. Quan la justícia penjà amb una camisa d'home a Margarida per a mostrar les seues vergonyes, ensenyar una societat hipòcrita i cruel. A 28 de juliol de 1460, en el mercat de València, penjaren a Margarida, que era una dona. Una dona trans que va decidir ser lliure.